Just fa 10 anys, desembre del 2010, vaig arribar a la presidència del meu país, a la presidència de Catalunya. He triat alguns moments especials en fotografies per fer balanç. La segona foto triada, l'Helena i jo anant a votar el novembre de l'any 14. Primera consulta sobiranista que es feia a Catalunya en segles. Hi havia molt escepticisme, molts obstacles, l'Estat en contra, interessos partidistes a dintre de Catalunya mateix, tot el que vulgueu, però les urnes hi van ser. Vàrem anar a votar, va guanyar claríssimament la democràcia, ho vàrem fer pacíficament, com sempre, i a més vàrem guanyar una primera gran batalla democràtica a un estat que va veure el seu orgull ferit i que després va reaccionar amb molta virulència.